Per a mi, el Nadal és retrobar-me amb els familiars i amics i tots aquells que fa temps que no veus i pegar aquesta xerradeta llarga que sempre ens fan. Per a mi el Nadal és tradició, època de llums, nadales i torrons i de moments especials com muntar el Belén o les retrobades en taula amb tota la família. Per a mi el Nadal és eixa ratet amb els meus fills escrivint la carta als Reis per a poder-la portar el segon dia de Nadal al missatger reial. Per a mi, el Nadal és poder compartir amb tota la meva família al voltant d'una taula hores i hores de risses i confidències. Per a mi, el Nadal és veure la il·lusió a la careta dels meus fills a la cavalcada de Reis i les matinades del dia 6 per obrir els regals. El Nadal a Vila-real és temps de celebració, d'alegria i d'il·lusió. Temps de disfrutar junt a familiars i amics. Visquem el Nadal amb la màgia de la nostra més tendra infància.